Esquerra Republicana de Catalunya de Sant Joan de les Abadeses denuncia el desgavell econòmic que hi ha a l'Ajuntament. Malgrat aquesta situació, els republicans critiquen que l'equip de govern no hagi fet cas a la seva petició de disminuir l'impost de béns immobles. Denuncia i critica que s'expressen en el butlletí que ha publicat aquesta setmana amb la voluntat de fer balanç de l'equador del mandat municipal. L'Ajuntament té un deute de 2,3 milions d'euros. Del 2016 respecte al 2015 hi ha hagut un increment de més de 140.000 euros diguem-ne amb deutes a curt i llarg termini, per tant vol dir que l'endeutament continua incrementant en el nostre municipi, i un fet provat d'aquest increment de l'endeutament és segurament l'increment a la vegada de l'impost de béns immobles que ha incrementat per aquest 2017. Esquerra afirma que ha fet una oposició constructiva en els últims dos anys. Ha posat com a exemple les 130 propostes que ha presentat amb l'objectiu de millorar la vida social, econòmica i urbanística del municipi. Entre elles, que la fibra òptica arribi d'una vegada per totes com a element clau pel desenvolupament econòmic. També ha proposat que l'edifici de l'Abadesa Emma sigui la nova seu de la Biblioteca Municipal. En matèria social, ha recordat les iniciatives que ha plantejat per ajudar els joves a quedar-se a viure a Sant Joan. A més, ha criticat que fer realitat les noves parades de bus suposarà eliminar el jardí de la Fundació Emma, cosa que suposarà un greu perjudici pels residents des del seu punt de vista.